Val, doncs benvingudes un cop més a Píndoles d'Antropologia. Avui tenim a la Júlia Barceló, que segons diu el seu perfil de Twitter, que és un resumim, ben resumit qui som, o almenys ho intentem, diu que és actriu i directora, segurament moltes de vosaltres ja la coneixeu, i diu, a més, feminista i defensora de la mortadela. Després no estic... Vehement, el vehement és important. Perdona, és veritat. Després enllaces al Twitter de la companyia solitària, que entenc que és bàsicament en qui treballes la teva faceta d'actriu, no? Sí. I ens poses aquí uns hashtags, sopar en batalla, ser actriu és i body neutral. Val? I després ens enllaces a la pàgina web juliabarceló.com. Seria interessant saber què és això de la mortadela, si ens ho vols explicar. Sí, mira, ho vaig posar molt al principi de Twitter i no, si no ho he tret és perquè em fa prou gràcia. Va. No, a mi me l'ha fet, No. Vull dir, sempre he anat canviant l'avió, però mira, això ho he deixat. No, va ser una broma perquè realment a casa meva la mortadela és un embotit que s'ha considerat molt sempre molt bé i a mon pare li agrada molt la mortadela i a mi també. No en tinc sempre però sempre feia la broma de que els meus amics sempre es fotien una mica amb mi perquè jo deia que sí, un dels embotits que més m'agrada és la mortadela i sembla que diguis això i sigui com no tens ni idea de menjar, dius que no en teniu ni idea vosaltres de la mortadela, perquè si heu menjat mortadela dolenta tota la vostra vida. Sí, es tracta de dignificar la mortadela, no? Totalment, un embotit a dignificar absolutament. Sí. Molt bé. Com tants altres. Com saps, això en diem càpsules d'antropologia. Ha de ser curt, amb la qual cosa pràcticament només tocarem un tema per no allargar-nos a més de 15 o màxim 20 minuts. Val, deixem la mortadela, doncs. Exacte, deixem la mortadela de moment, tot i que és una cosa molt simpàtica i la podem tractar un altre dia. Llavors, jo fa un temps que et segueixo i, bueno, diguéssim que a mi m'aportes informació de dos llocs que són interessants. Un, la faceta professional artística, en el món en què jo estic també, però d'altra banda toques coses de gènere i de normativitat i així que trobo molt interessants, no? I especialment he vist que últimament has piulat coses en relació amb el hashtag body neutral i em dóna la impressió que hi fas un incís especial per aquest motiu especialment o perquè ho coneixes especialment, no? Llavors, abans de tocar aquest tema, m'agradaria començar amb una imatge que has penjat fa poc i a partir d'aquí tirem del fil. Si et sembla bé? Perfecte. Si ho sé fer, que ho intentaré, que no estic Vinga, va. això. Molt bé, aviam. Pantalla... Pantalla... Fem-la gran. Veus la fotografia que vas penjar, no? Sí, la veig. La veus, perfecte. Què veiem aquí? Veiem una imatge un aparador possiblement d'una farmàcia o una parafarmàcia amb els típics anuncis, sobretot de quan ve l'època d'estiu, de l'operació biquini a Primark, no? Extraordinarios, extras 1700, imatges normalment de dones, remodelador, reafírmate, tratamiento de choque en forma de parche, vientre plano, caderas delgadas, incitant a un cos específic, ara que ve el bon temps i que en teoria ensenyem més. I ja la teva, no sé si la fotografia és teva, però en qualsevol cas, a sobre ja... Sí, és meva, és meva. És teva, va. L'hem trobat a tants llocs, tants i tants llocs, aquesta fotografia. I tu dius, el vostre cos està bé, no li deveu la bellesa ni estar prims a ningú. Ara recupero, a veure si puc sortir d'aquí i recuperar la nostra... Un momentet. Stop share. Aquí hauríem de fer-ho. Perfecte, ja hi som una altra vegada. Molt bé. Doncs, clar, des de l'antropologia som molt conscients que hi ha pressió sempre per la normativitat en molts aspectes i una de la que més evident i més flagrant és, si més no a Occident, és la pressió estètica en general i dels cossos en concret, perquè els cossos siguin adequats al que toca en aquest moment, que és que siguin prims, d'una determinada alçada, d'un determinat color i tot això. Llavors,
apareixen diverses formes de contestar en això, des dels moviments socials i polítics, i fa temps va aparèixer entenc que és moviment o una filosofia que en deien body positive o body positivity. No? Llavors, he rescatat un article de VilaWeb que potser ens pugui servir per tirar i que venia a definir el moviment body positive com un moviment social per l'acceptació corporal i de sororitat entre les dones jutjades pel seu aspecte, que pretén canviar el pensament al voltant del propi cos. I més avall diu moviment que vol desterrar la idea que només uns determinats cossos són dignes de ser acceptats. No? Com anem del body positivity, que sembla una cosa adient per contrarrestar aquesta pressió estètica, al body neutral, que ve a ser una cosa relativament més recent. Com hi arribem aquí? O, si vols, explicar-nos una mica les dues posicions perquè ho entenguem una mica bé. Sí, aviam, la positivitat corporal, que jo crec que a més són eines o lluites molt paral·leles, vull dir que una no descarta l'altra, jo crec que sí que surt directament del que se'n diu body shaming o avergonyir certs cossos que no són normatius, especialment en xarxes, en la ficció, revistes. Llavors, aquests insults, aquesta manera d'atacar uns cossos necessitaven una resposta concreta, llavors el positivisme corporal diu, no, perdona, el meu cos és molt bonic, perquè sobretot l'estimo jo, que és l'important, no em valoro per algú de fora. Per mi això és molt necessari, perquè hi ha dies, evidentment, que tu necessites valorar-te tu mateix, i està molt bé. I a més, crec que és una cosa relativament nova de cara a exposar-la a xarxes i tot plegat, però que ja té uns anys. I amb aquests anys jo crec que certes dones especialment han vist que no els era suficient, que hi havia alguna cosa que no acabava d'encaixar amb el que elles necessitaven, no? O amb lluitar contra aquesta pressió. Llavors proposen una variant que és dir, està molt bé estimar-se, està molt bé acceptar el teu cos i sentir-te atractiu, però què passa si en comptes de parlar sempre d'aquesta terminologia i de valorar-nos des de la bellesa o des de l'atractiu físic, que és una mica més ambigu, per què no desfocalitzem la bellesa i l'atractiu i ens centrem en altres coses? I llavors potser li estem donant massa importància a l'aparença i molt poca a altres coses que ens valoren igual com a persones. Llavors és el que defensa una mica la neutralitat corporal, que jo entenc que hi ha certs cossos que no se senten còmodes amb la neutralitat corporal i ho entenc, perquè per mi és molt fàcil també dir que el meu cos, m'és igual el meu cos, però jo no soc una persona negra, jo no soc una persona obesa, jo no soc una persona amb alguna diversitat corporal o d'alguna disfunció que no em permeti, per exemple, fer certes coses. Jo soc una persona que puc caminar pel carrer sense necessitar ajuda de ningú. Vull dir que el meu cos, en aquest sentit, no pateix una opressió tan directa com altres cossos. Per això jo ho veig com dintre de tota aquesta gent que de cop diu, però si jo tinc un cos més o menys normatiu, què passa? Per què no em sento a gust? Doncs molta gent d'aquesta s'ha agafat a la neutralitat corporal per dir, potser el problema és que estem sempre obligats a que ens valorin els altres per uns barems que ens fan creure que són objectius, però no ho són. Llavors, aquesta objectivitat falsa, que és el que la cultura de la dieta o l'estètica ens diu, lo bell, lo bonic, és una cosa molt concreta, que és això, i tu has de creure, nosaltres diem, no, és que primer, no és objectiu, la bellesa és totalment subjectiva, i per tant, jo mai tindré el control. Jo mai em podré sentir a gust en un cos si ho jutgem per coses que fem veure que són objectives i no ho són. Perquè depèn de moltes coses. I aleshores, aquí jo crec que és el punt que a mi em va interessar molt perquè de cop, així com el positivisme corporal m'ha ajudat a temporades, el body neutral em va fer com replantejar-me a nivell mental moltes coses i em va deslliurar molt més. Em va fer dir, vale, ok, doncs no passa res, avui no em sento guapa, no? Avui és que ni tan sols, ara hem fet l'entrevista aquesta, ni tan sols m'he mirat al mirall, he posat la càmera i he dit, jo què sé, vaig suada i de tot el dia amunt i avall. Això fa uns anys jo no m'hagués imaginat mai que ho podria fer. Jo m'hagués maquillat, m'hagués pensat quina roba em posava, quin pentinat em feia, no? I avui pensar, no, doncs pensa potser més en el que has de dir, pensa
pensa en, no sé, estar disposada per a aquesta entrevista i no tant en quina pinta faràs, que és el que ens han educat com a dones especialment tota la vida. No? Que quan t'enfrontes a un públic o a una entrevista de feina, el que més valoraran serà la teva aparença. Jo crec que això, poder-ho treure de la nostra preocupació, és molt alliberador. És molt difícil, però comença a haver-hi eines perquè ho puguem fer. Està bé, em fas venir al cap dues reflexions amb tot el que has dit ara. D'una banda, hi ha gent que pensa que a vegades des de l'acadèmia o fins i tot dels moviments socials s'etiqueta massa, no? Que es posen molts noms a les coses. Jo trobo que potser sí que en alguns àmbits es fa, o fins a un cert punt, però sí que és cert que a vegades trobar un concepte t'ajuda a alliberar-te, no? És a dir, entendre, perquè algun altre col·lectiu ho ha fet, o des de l'acadèmia, és igual, des d'on sigui, descobreixes que hi ha un concepte que et pot fer relaxar en certs àmbits, no? Que et pot fer sentir més lliure, et pot fer sentir més genuí, no? I això trobo que són aquestes troballes conceptuals són molt importants i poden ser molt d'ajuda, no? Per alliberar-nos, no? I d'altra banda em fas pensar en el concepte d'hipersexualització, no? O sigui, que es podia lligar una mica al body positivity a encara una servitud més social, que és la hipersexualització, no? Que encara potser no som massa conscients d'això i encara s'arrossega per allà, no? Mentre que en el body neutral em fa la impressió que ja hi ha un alliberament d'això, de dues coses, no? És a dir, d'una banda, l'estàndard corporal i de l'altra, la necessitat d'estar sempre guapos, guapes, estar atraient constantment. Sí. Sí, i a part, jo crec que una cosa molt important del body neutral o de la neutralitat corporal i que a mi és de les coses que em semblen més interessants és que accepta un cos canviant, que un cos no es mantindrà mai en un estat. És a dir, d'un dia per l'altre ja ha canviat. Pots patir accidents, pots patir operacions diverses, et pots engreixar, et pots emprimar, et podran sortir estries per tot el cos, et caurà el cabell del cap. Poden passar milers de coses i llavors afrontar-se a tots aquests canvis des de la positivitat, no? Des de sentir-se sempre atractiu i desitjat, que és complicat. Perquè... És una tensió, no? Estàs sempre recuperant... Exacte, és com, jo m'acceptava dels 20 als 25, però ara què passa? Dels 25 als 30 i dels 30 als 35 què? Ostres, he tingut un accident i ara... I llavors jo crec que en aquest sentit com a feina de base que sigui així fundacional d'anar focalitzant en altres coses que potser no li donaves tant de valor abans, fa que quan el cos canviï no li donis tanta importància perquè no has projectat tant en el cos, has projectat en altres coses. I jo crec que això per mi és bàsic perquè em sembla molt més inclusiu perquè accepta una gran varietat de cossos que a part canvien, com ara estem vivint, que els cossos, precisament, la gran lluita d'ara és que els cossos tenen dret a canviar i ningú els pot etiquetar de cap manera, no? Llavors, per mi això em sembla una de les coses més interessants del body neutral. I la hipersexualització, clar, és que tot va una mica lligat a la cultura patriarcal de col·locar les dones al mite de la bellesa, de dir-los això és el que heu de ser vosaltres i si teniu aquestes característiques us acceptarem. Si no, no podreu entrar al nostre cercle. Llavors això et fa estar en un estat de vulnerabilitat absolut constantment. Llavors, com a manera de lluitar contra això, contra aquest mite de la bellesa, a mi em sembla meravellós, perquè és com, no, és que jo puc no ser guapa i entrar en els teus cercles patriarcals, perquè precisament m'has de valorar per altres coses, no? Com feu amb els homes. I jo, més sent actriu, jo m'hi he trobat molt en això, no? Què m'estàs valorant exactament? Jo he d'anar a un càsting, m'he d'arreglar molt perquè em valoris que soc més o menys guapa o que simplement faig el personatge que em demanes i te'l faig com a tu t'agrada. Llavors, també m'allibera com a professional en aquest aspecte. Molt bé, jo crec que Déu-n'hi-do el que l'hem pogut perfilar, no? Per aquesta poca estona que tenim, jo crec que hi ha xitxa. Ho deixaríem aquí, però abans de deixar-ho, quid pro quo, si hi ha alguna cosa que vulguis explicar-nos del que estàs fent o alguna causa o el que tu vulguis, aquest és el teu moment. Aviam, malauradament el món del teatre està parat, i això ja ho sabeu, estem esperant que les temporades es reprenguin i que ens deixin un aforament una mica que ens pugui sostenir econòmicament. Nosaltres estàvem assajant Sopar en Batalla, que és una obra que farem al Borràs,
escrita i dirigida pel Jordi Casanovas, i si tot va bé reprendrem a la temporada que ve i tenim moltes ganes perquè és una comèdia negra meravellosa i que hi haurà gira per Catalunya i hi haurà temporada al Teatre Borràs. Dates no us puc dir perquè depenem una mica de com es gestioni tot plegat, però esperem veure'ns als escenaris, això sí. Vale, fantàstic. Doncs sopar en batalla. Si seguiu la Júlia al Twitter, que posaré aquí baix el seu perfil, doncs segurament anareu rebent informació. Bueno, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. I a veure si un altre dia podem parlar d'un altre tema. I tant, com vulguis. Vinga, una abraçada. Adéu. Adéu. Aviam.